Ei, hola, què tal? Anem a parlar en aquesta ocasió de format condicional. El format condicional és un tipus de format especial, ja que no es posa sempre, sinó que depèn d'una condició, d'acord? Aquesta condició la posem nosaltres i serveix, per exemple, per posar en vermell unes notes d'uns alumnes que hagin suspès, o ressaltar en blau o en verd, o com vulgueu, la nota més alta, o fer inclús algunes barres, alguna coseta que es pot fer que està bé, que és divertit, d'acord? Anem a veure un moment, vinga. Bé, fixeu-vos que ja tinc aquí obert un Excel, són uns alumnes amb unes puntuacions, en aquest cas són de 0 a 100. He posat les puntuacions aleatòries perquè hi veieu com pot canviar i com canvia llavors el format condicional. Anem a fer-ho només aquí. Primer de tot, és molt important seleccionar les caselles a les que volem aplicar aquest format condicional. Llavors ens assegurem que estem aquí a la pestanya d'inici, o d'inici, depèn com ho tingueu, i anem aquí en aquest apartat que diu formato condicional. Aquí fixeu-vos que hi ha diverses coses, anem a veure com funcionen les senzilles i després les potser una mica més complicades. El primer de tot, el més senzill, és aquesta primera part que diu regles per a resaltar les celdes. Regles per a resaltar les celdes. Llavors aquí posa és major que, és menor que, està entre, és igual, és un text que conté. Fixeu-vos que és això que us deia. Per exemple, imagineu-vos que jo vull posar els menors de 50, per exemple, els suspesos, si vull posar en vermell. Doncs llavors vindria aquí, diria que si és menor que, i llavors fixeu-vos que s'ha moure aquí aquest petit quadre, i li diem, aquí tenim diverses opcions, però tenim aquí, per exemple, aquest format, aquest format d'aquí que ens diu, doncs mira, relleno rojo claro amb text al vermell. Doncs mira, si m'interessa el text vermell, si m'interessa el que hi ha aquí, bé, si no m'interessa, podem formalitzar el format. Per exemple, jo vaig a posar aquí el text en vermell. Llavors aquí hem de posar si el valor de la celda és que, menor que, major que, doncs en aquest cas si és menor que 50. Si aquest valor depengués del resultat d'una fórmula, sempre podríem venir aquí i posar la casella M3, per exemple. Si és que en aquesta casella hi ha el barem per suspendre. O, per exemple, imagineu-vos que volem suspendre a partir de la mitja, que això és una cosa que es feia abans. Si la mitja és amb la que sigui, doncs els que estiguin per sota de la mitja queden suspesos i els que estiguin per damunt de la mitja es quedarien aprovats. En aquest cas anem a fer això, text vermell, acceptem, llavors automàticament, fixeu-vos que és un vermell una mica fosquet, però veiem que tenim el 37, el 14, el 18, el 7 i el 2, els tenim en vermell. Doncs així funciona, anem a aplicar això. Anem a veure aquí, així funcionaria aquesta part. Mireu aquesta segona part que diu els 10 superiors, el 10% de valors superiors, per exemple, el 10% de notes més altes, doncs li podríeu posar. O els 10 superiors, per exemple. Fixeu-vos que això ho podrem canviar, ja veureu. Anem a veure com podem ressaltar la nota més alta. Si jo vull ressaltar la nota més alta, jo li dic que aplicarem el format amb els primers 1, també podria ser percentual, per fer el 10% de nota més alta, el que sigui. Llavors, el que faré aquí serà posar-li text personalitzat, i aquí li posem, i anem a posar-li un color blau, per exemple, i anem a posar-li, no ho sé, negreta, si voleu. Acceptem, i llavors tindrem sempre aquí en blau la nota més alta. Fixeu-vos que si jo faig aquí un intro, que llavors es recalculen tots els aleatoris, doncs en aquest cas és 93, ja veieu que van canviant, d'acord? Molt bé, anem a fer una altra cosa, una altra possibilitat. Imagineu-vos que voleu posar, per exemple, aquí una barra de dades, doncs podeu posar amb unes degradats o amb unes escales de color, també hi ha conjunts d'icones, hi ha diverses coses que podem fer, Per exemple, fixeu-vos amb aquestes barres de dades, li podem fer amb un relleno sòlido, fixeu-vos així, doncs tenim la quantitat d'aquest relleno doncs va en funció de la nota. Fixeu-vos que el 92 està molt ple i l'11 doncs molt poquet. Deixem-me fer un deshacer perquè veieu com funciona. Fixeu-vos aquí amb les escales de color, imagineu-vos, jo què sé, aquesta escala de color que va de vermell a verd. Fixeu-vos de vermell aquests a vermells més clarets quan està més a prop de l'aprovat i en verd quan ja està aprovat, o en blanc, en teoria, quan està a mitges, fixeu-vos que m'ho ha fet. O també fins i tot podríem posar aquests conjunts d'icones, mireu-vos si això va bé, si va malament o si tal, no? Doncs mireu, així per exemple, fixeu-vos que hi ha això que queda bastant divertit,
una nota bona, nota dolenta, mitjana tirant cap a baix, mitjaneta, vale, bueno, ho posarem així, vale, d'acord? Això és una cosa que ho fa a l'Excel automàticament. Per últim, el que anem a fer és, imagineu-vos que tenim unes quantes regles, ja o les voleu treure totes, o les voleu fer alguna modificació, o n'heu fet diverses i no teníeu molt clar. Llavors el que hauríeu de fer seria o bé esborrem totes les regles o bé administrem les regles, vale? I així podríem veure tot el que tenim actiu en aquest moment. Vale? Per exemple, aquí tenim el número que si la cel·la és menor de 50 li posem en vermell i la una superior, és a dir, la nota més alta, la posaríem en blau. Llavors podríem modificar-la, o podríem, amb aquests botonets la podem eliminar o el que fos. Vale? Per exemple, la podríem eliminar, fem acceptar i ja està. Bé, això és tot el que us volia explicar del format condicional. Espero que el feu servir a partir d'ara en els vostres exercicis i ens veiem per classe, ens veiem on coincidim. Vale? Vinga, adeu!